Universitaris i universitàries, el passat 17 de novembre es va disputar el Campionat de Catalunya de futbol femení i el 18 de novembre el Campionat de Catalunya de futbol masculí. Pel que fa al futbol femení, les universitats participants van ser la Universitat Ramon Llull, la Universitat Pompeu Fabra, la Universitat de Vic, la Universitat Politècnica de Catalunya, la Universitat Rovira i Virgili. Les classificades per la següent fase van ser la Universitat Rovira i Virgili i la Universitat Ramon Llull. Pel que fa a la categoria masculina, les universitats participants van ser la Universitat de Girona, la Universitat de Lleida, la Universitat Internacional de Catalunya, la Universitat Rovira i Virgili, la Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat Abat Oliba. Les classificades per la següent fase van ser la Universitat de Girona i la Universitat de Lleida. A totes elles, la nostra enhorabona. Ens tornem a veure al febrer. Pel que fa al futbol femení, els classificats per la fase del febrer seran la Universitat de Barcelona, la Universitat de Girona, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Lleida, la Universitat Rovira i Virgili i la Universitat Ramon Llull. Tanmateix, les universitats classificades pel futbol 11 masculí són la Universitat de Vic, la Universitat Ramon Llull, la Universitat de Girona, la Universitat Pompeu Fabra, la Universitat Politècnica de Catalunya i la Universitat de Lleida.